Jo em dic Francesc de Dios, soc periodista, alguns me coneixeran perquè a vegades he sortit a la tele i d'aquí la Granadella pot ser també perquè alguna vegada he vingut a actuar aquí i a la Festa Major, a la plaça del poble, d'acord? Bé, què puc dir de la Granadella? A mi m'encanta, és un poble preciós, fa una briseta molt bona a l'estiu, que aquests dies de calor va molt bé, per tant, crec que ho passarem molt bé avui. Per mi és un honor estar aquí, m'han convidat, fa un parell de dies o tres me van dir de venir a participar en aquest acte de cloenda i per mi no m'ho vaig pensar, d'acord? Per tant, avui clausurem aquesta tercera edició del Certamen Internacional de Guitarra Emili Pujol, aquí a la Granadella, un certamen que sota l'organització del Consell Comarcal de les Garrigues té com a protagonistes els finalistes seleccionats pels membres del jurat i que interpretaran cadascun d'ells l'obra Barcarola del mestre Emili Pujol i una obra escollida per ells mateixos i que presentarem en breu. El primer que cal assenyalar és que enguany el certamen ha tornat aquí a la seva presencialitat a la Granadella, la terra natal del mestre Pujol, després de la primera edició celebrada l'any 2019. Volem agrair a la casa que ens ha acollit aquí al Centre Cívic Garrigues Altes i al seu equip incondicional, a l'Ajuntament de la Granadella, l'Institut d'Estudis Ilerdencs, la Diputació de Lleida i el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Totes elles institucions que fan possible aquest certamen i altres actes arreu del territori, actes que sense la seva col·laboració, sense el seu suport, no seria possible celebrar. Per tant, també aquest agraïment el fem a aquestes institucions. Durant aquestes setmanes es realitzen una intensa activitat guitarrística dins del simpòsium Emili Pujol, entre les poblacions de la Granadella i de Torrebesses, concerts, aquest certamen i un curs que s'inaugurarà demà al Centre d'Interpretació de la Pedra Seca de Torrebesses, el campus Pujol, on els guitarristes participaran activament en tasques de fisioteràpia, psicologia i tècnica de la guitarra, totes elles disciplines que els hi van molt bé per desenvolupar aquesta passió que tenen amb la guitarra. Aquest esdeveniment arriba a l'excel·lència merescuda gràcies a la col·laboració imprescindible en la producció d'Il·luminari Associació i la coordinació del Centre Guitarrístic a Catalunya i a l'assistència del nostre honorable públic que avui assisteix aquí a l'esdeveniment, és a dir, tots vosaltres. Avui diumenge també té molt mèrit emplenar aquesta sala, també ho he de dir. Amb aquesta calor s'agraeix aquest esforç o aquesta intenció de venir aquí i participar d'actes culturals. Amb la implicació de tots en el noble art de la guitarra hem fet realitat el somni que va projectar el mestre Pujol, recordant-nos les seves paraules. En aquesta terra lleidatana voldria retre el meu últim esforç al servei de la guitarra i l'art. Així doncs, iniciem aquesta primera part del concert i, per tant, és el moment de reclamar la presència dels finalistes d'enguany. Comencem, doncs, amb la presentació del primer finalista. L'Egna Tavares, representant de Cuba, que pugi ara per fer la primera... La tenim aquí. Mira, un fort aplaudiment, sisplau. Te diría que si quieres que cante contigo mientras tocas, pero canto muy mal, ¿de acuerdo? Todo tuyo y adelante.
Fantàstic. L'Egna ens ha interpretat la peça Barcarola d'Emili Pujol i també la sonata primera, primer moviment, fandangos i boleros de Leo Brouwer. Per tant, comencem forts, el jurat. Tindreu fenya, Tindreu fenya, ja us he vist. Bé, continuem. El segon finalista serà Özberk Miras, de Turquia, representant de Turquia. Interpretarà l'obra Barcarola d'Emili Pujol i també el Divertimento d'aquarel de Sergio Assad. Un fort aplaudiment per ell, el tenim per aquí. Sí.
Albert Viràs per aquesta interpretació de les dues peces. Ara anirem a per la tercera actuació, però abans de començar-la us informaré que un cop finalitzi aquesta tercera interpretació serà el vostre torn per escollir, per otorgar el premi del públic. Per tant, farem una petita pausa de 15 minuts en la qual tots vosaltres haureu d'emetre el vostre vot amb aquestes paperetes que suposo tothom té, no? Algú se l'ha deixat? Per aquí en deu envoltar, de sobres. D'acord, doncs han de seleccionar un dels tres finalistes. Fan una X ben gran amb aquests requadres immensos que han fet a la paperina i escolleixen a un dels tres. Ara tenim el tercer finalista i per tant queda aquesta última actuació abans de fer aquesta pausa de 15 minuts i un cop hagin votat dobleguen la papereta i la deixen a la urna que hi ha aquí fora de la sala, d'acord? És lògic que qui sumi més vots rebrà el premi del públic, d'acord? I farà un concert a la propera edició del Garrigues Guitar Festival. Ara sí, anem a finalitzar aquesta primera part amb el tercer i últim finalista, el Josué Fonseca, també representant de Cuba, que interpretarà el Barcarola d'Emili Pujol i el Andante in Rondo 2 de Dionisio Aguado. Un fort aplaudiment per ell.
Doncs ja hem escoltat els tres finalistes, ara és aquest espai de 15 minutets que tenen per escollir un dels tres. La cosa està complicada, però bé,
hi hagi sort. Quan hagin omplert les butlletes, les dipositen a la urna de l'entrada, d'acord? 15 minuts i tornem. Fins ara. Un cop passats aquests 15 minuts, hem deliberat molt profundament aquest premi del públic, suposo que ha estat una decisió complicada o no. En tot cas, ja s'està fent el recompte de vots i abans de ja l'entrega de premis de tots aquests reconeixements als artistes que heu vist, doncs farem tic-tac amb un concert, 30 minuts de concert. I nosaltres tenim l'honor de comptar amb la participació extraordinària de l'Orquestra de Guitarres de Barcelona, una orquestra que té una trajectòria de quasi 30 anys de carrera i que està lligada i dirigida per l'estre guitarrista CEVIC. Llavors, tal com he dit, finalitzat aquest concert, donarem a conèixer els premiats d'aquesta tercera edició, el certamen Pujol. Ara sí que m'agradaria, perquè això sempre als artistes ens agrada, un fort aplaudiment a tota l'orquestra que ens interpretaran els seus temes durant aquesta intervenció. Un fort aplaudiment. És que els artistes ens agraden aquests. Tenim el mestre Sergi, sí, endavant. Sí, un aplaudiment. Ara sí, us deixo l'Orquestra de Barcelona. Gràcies per la vostra participació i fins ara. Gaudiu.
Moltes gràcies. Estem molt contents de tornar a participar en aquest festival i molt especialment de tocar aquí, a aquest poble tan important pels guitarristes. Hem començat el concert amb una dansa de Gaspar Sanz, que era un compositor del segle XVII. Hem tocat dansa de les atxes i ara tocarem Canarios, que és una altra dansa també del mateix compositor. Ara continuarem el programa amb una obra d'un dels grans compositors barrocs, de Johann Sebastian Bach. Tocarem un concert per clavicèmbal i orquestra, concert en fa menor. Té 3 moviments, allegro, largo i allegro. I tenim amb nosaltres a la clavecinista Olga Kovekina.
molta calor, Ara continuarem amb una obra d'un compositor italià, Luigi Boccherini. És música una mica posterior a Bach, ja és un període del classicisme, però Boccherini, tot i ser italià, va ser el músic de la cort de Carles III a Madrid durant molt de temps i realment representa l'inici del que posteriorment serà la música espanyola, especialment aquesta obra que ara interpretarem, Introducción y Fandango, de Luigi Boccherini.
Moltes gràcies. I ara farem un altre homenatge també per una altra persona molt important per tots els guitarristes, per tots els que vivim de la guitarra. Farem un homenatge a Paco de Lucía. Tocarem unes rumbes.
Falla. I per acabar, que estem tots impacients i esperant aquí el benedicte del jurat, que és una feina superdifícil, així que un aplaudiment pel jurat. Acabarem amb dues danses de Manuel de Falla. Primer farem la dansa del molinero i després la primera dansa de la vida breve. Moltes gràcies.
Doncs després d'aquest magnífic concert de l'Orquestra de Guitarres de Barcelona, us ha agradat, no? Sí? Bé, no? Bé, doncs, després d'aquest magnífic concert, ara sí que encaminem la recta final d'aquesta entrega de premis. Ara les emocions ja estan a flor de pell, doncs ara més. Cal remarcar, però, una de les figures més importants d'aquesta mena d'esdeveniments, que és la figura del jurat. La seva feina és molt complexa. A mi alguna vegada m'ha tocat fer de jurat i realment es passa malament perquè, clar, el nivell que hi ha amb aquesta mena d'esdeveniments és molt alt i s'han de valorar molts aspectes, s'ha de fer balança i a vegades hi ha components més enllà de la justícia, de la tècnica, elements molt personals i, per tant, hi ha molta responsabilitat. La seva saviesa musical també té a veure i aquesta rigorosa equanimitat amb la que sempre afronta un jurat la difícil tasca d'escollir, doncs és digna d'elogi. Així que m'agradaria que tots els membres del jurat, que els tenim per aquí, els tres, pugessin a l'escenari i que els acompanyéssim amb un fort aplaudiment. Som-hi! Molt bé. Doncs, abans de tot els presentaré, d'acord, per qui no els conegui. Tenim a la senyora Anabel Montesinos, concertista internacional de guitarra, professora tarragonina del Conservatori Fundació Liceu. Molt bones. Tenim el senyor José Antonio Chic, guitarrista i compositor lleidatà, cap del Departament de Guitarra del Conservatori Professional de Montsó. Un fort aplaudiment. I per últim el senyor Javier Olondo, guitarrista cubà, director del Departament de Guitarra de la Tulane University de Nova Orleans. Bienvenido. Yo creo que sabéis tocar la guitarra, ¿no? Si no, no estáis... Un poquito, ¿eh? Muy bien, bienvenidos. Bé, també tenim aquí les persones que d'alguna manera fan possible que puguem dur a terme aquesta mena d'esdeveniments, que són els representants de les administracions públiques, els polítics que es diu, però també són gent molt apassionada per la feina que fan, per articular aquesta mena d'events arreu del territori, ja sigui pobles o grans capitals, sobretot pobles. És molt important que l'activitat cultural es faci en pobles com aquest, com la Granadella i d'altres del territori. Per tant, també m'agradaria que per el lliurament de premis tinguéssim, comptéssim aquí amb la presència de la senyora Elena Llaurador, alcaldessa de la Granadella. Un fort aplaudiment. La senyora Núria Palau, diputada provincial per les Garrigues. I, per últim, el senyor Jordi Guimet, marmessor i representant de l'associació Emili Pujol. El tenim per aquí? Sí? Molt bé. Molt bé, doncs, ara sí, anem directe als premis especials, al Premi del Públic. Els assistents que heu decidit aquest Premi del Públic, que consisteix en un concert dins de la propera edició del Garrigues Guitar Festival Memorial Emili Pujol. Aleshores, com que és un Premi del Públic i ells ja es faran un far d'entregar premis, hem pensat aquí l'organització que ho faci algú del públic, no? Llavors jo baixo i peti qui peti, jo agafaré el públic. Ho dic que sí, no em fas vergonya, d'acord? Aviam. Mai no sé. Sí. Tens cara de bon home, Vinga, va, puja nosaltres,
Xavier, no, al mig, Xavier, tu ets el protagonista. No, el protagonista és tu. Vale, Xavier, abans de tot, toques algun instrument? No. D'acord. Bueno, els toco tots, però no. Sí, però no, Molt bé. Ets de la Granadella? Sí. Sí? Molt bé. Pagès, entenc, vinculat al... Jubilat, però feina pagès. Molt bé, perfecte. Escolta, com valoreu que es facin festivals així al territori? Això era impensable fa 30 anys, 40... Doncs sí, això és una cosa que s'ha d'agrair perquè els pobles necessiten vida i els festivals aquests li donen. Molt bé, magnífiques paraules, sí senyor. Molt bé, doncs fem l'entrega de... Sí. Molt bé, doncs perfecte. Ara anem al premi del públic. Ell s'aproparà aquí, agafes el micro i et tocarà llegir. És molt solemne tot, hi ha la televisió aquí. Mira, veus, aquí hi ha la càmera, allí... Vinga. Qui ha guanyat el premi del públic del certamen Emili Pujol 2024? El guanyador és Josué Fonseca. Perfecte, Josué Fonseca. Molt bé, felicitats. Que vingui el senyor. Josué, de la mà del nostre amic, el Xavi, felicitats. Tendrás a actuar el año que viene aquí, te esperamos. Si quieres dirigir unas palabras al jurado, al público en general. ¿No? Dice que no puede, La guitarra sí, pero hablar no, muchacho? Sí, dice que muchas gracias. No, felicidades, D'acord. Molt bé, doncs ara la tenim aquí al costat a l'Anabel, ja li han donat l'altre premi i ens anunciarà el contingut de l'acte. Estem ansiosos, impacients per saber el resultat de les deliberacions. És el moment de revelar els secrets més esperats de la vetllada. Premi Pujol a la millor interpretació de l'obra del mestre Emili Pujol i consisteix en una beca per participar a la propera edició del campus Emili Pujol. I lliura el premi la pròpia concertista internacional Anabel Montesinos. Per aquí ha sigut. ¿Hacen el micro? Sí, bueno, pues el premio a la mejor interpretación de la obra de Emilio Pujol ha sido... ¿Me han puesto el nombre más difícil? Sí. Osberg Virat. Osberg Virat. ¿Speak Spanish? Un poquito. Habla. ¿Cómo te sientes después de recibir este premio? Yo siento muy feliz para estar aquí con muchísimas personas preciosas y estoy muy feliz. Muchas gracias. Ara passem a l'ordre de guanyadors d'aquesta tercera edició del certamen Pujol. Ara ja ve lo fort, Tercer premi de 500 euros i diploma honorífic. Lliura el premi el senyor Jordi Guimet. I el premi és per... El tercer premi del certamen Emili Pujol 2024 és per l'Egna Tabarés. L'Egna Tabarés, aquest premi. L'Egna, posa que t'haran una foto. Muy bien. No
te librarás. Legna, ¿cómo te sientes después de ganar este tercer premio y de haber participado hoy aquí? Muy bien, muy feliz de estar aquí con todos. Muy bien, pues ya está. No hace falta más. Muy bien. Vale. Anem al segon premi, Premi de 1.000 euros i diploma honorífic que lliura la diputada per les Garrigues, Núria Palau. Núria, a qui li donem aquest premi? Doncs el segon premi és per Josué Fonseca. Josué Fonseca. Aquí tenim. ¿Te lo has repensado? ¿Quieres decir algo? Yo creo... Ellos han hablado mal. Tío, hombre, hermano. Bueno, para mí es un placer poder estar aquí, compartir la música con todos vosotros. Y también estoy muy contento por este premio. Bueno, ¿qué voy a decir? Perfecto, muchas gracias. Ahí está. D'acord? Doncs ara sí, ja anem al primer premi, aquest premi de 1.500 euros i diploma honorífic i un enregistrament audiovisual produït per IRS Productions i concert al Garrigues Guitar Festival i al Festival Art Llobet de Barcelona. Ara el premi lliura l'alcaldessa de la Granadella, Elena Llaurador. Podem fer un redoble? Molt bé. A qui li atorguem aquest premi? Doncs aquest primer premi el donarem a l'Osberg Miràs. Bravo. Yo creo que está igual de contento. Estás bien, ¿no? Ara más. Bien, ahora más, más contento. Molt bé. Ara, si us sembla, deixaré el micro a l'alcaldessa perquè ens vol dedicar unes paraules i bé, una mica aquest sentiment tots que tenim tan maco d'aquesta vetllada que estem vivint avui. Doncs sí, precisament és per això. Bé, primer vull agrair moltíssim a l'Orquestra de Guitarres de Barcelona aquest espectacle que ens ha donat avui aquí. Espectacular. Vull agrair també a l'organització i a totes les entitats que ho han fet possible. Vull agrair molt a vosaltres la vostra presència, la presència del públic, espectacular aquesta sala tan plena que ens ha fet passar aquesta tarda tan bonica amb aquest acte de cultura musical. Bueno, jo he tingut la pell de gallina quasi tota la jornada, quasi tota la tarda. Molt bé, a més, ara vull fer pujar les meues regidores, la Judit i la Mari Carmen, sisplau, perquè... Donarem als tres finalistes, no pot ser d'altra manera, un detall del nostre poble, que és l'oli verge extra que produïm aquí i un skylight de la Granadella, molt bonic perquè tinguin aquest record. També volem agrair l'esforç i la feina que han fet, que sense ells no hagués estat possible donar aquests 3 premis al jurat. Els donarem també un obsequi del nostre...
aquest acte no hauria estat possible sense el nostre il·lustre vilatà, Emili Pujol, que gràcies al seu talent i al seu saber fer amb la guitarra podem ara homenatjar amb aquests actes i aquest tercer certamen concurs de guitarra. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs jo crec que ens ho hem passat bé, no? Sí? D'acord, doncs ara jo us emplaço l'any que ve, el dia 19-20 de juliol del 2025, a la quarta edició de... Sí, alcaldessa, donem per confirmat, esteu de testimonis, d'acord? Moltes gràcies a tots, de veritat que ha estat un plaer, enhorabuena per el treball, enhorabuena, congratulations. I res, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots i que visca la cultura.